Molt bé, la Marta Martí ja sabeu que ve de la Biblioteca Central de Terrassa i el gènere que sempre toca és l'infantil, perquè és el que se't dona millor, no? Sí, bueno, és amb el que treballo normalment. Molt bé. Vinga, per on comencem? Tenim propostes molt xules? Sí, avui us porto 5 llibres. 5 llibres que estan tots dins... Són 5 llibres finalistes d'un premi, que és el Premi Trapallibres. Saps quin és el Premi Trapallibres? Trapallibres no. Val, doncs és un premi que el que es fa és que durant un any, de juliol de l'any passat fins a juliol d'aquest any, es llegeixen tots els llibres que s'han publicat en català molt bé. Per la franja d'edat de 9 a 12 anys. I llavors, de tots aquests llibres es trien 3 de cada edat, de 9, de 10 i de 11 a 12, i aquests 3, després, els nens que vulguin es poden acollir aquest premi i llavors trien un de cada edat. O sigui, fan de jurat els nens. Exacte, el xulo és això, que els jurats són els nens. Està bé, veus? I llavors, sí, primer es fa una petita tria per uns experts i després els nens són els que ja participen en biblioteques, escoles, participa qui vulgui, qui s'hi vulgui acollir. I bueno, he portat aquests perquè són llibres que estan realment molt bé. Que per cert, jo perquè conec, però si no et conegués posaríem un rombo aquí, o allò de més de 18. Home, títols com... Bueno, ja en parlaràs, però avui parlarà d'assassinats, de morts, bueno, una cosa, una bestiesa. Sí. Bueno, és que els nens s'han de preparar per tot. Com aquesta vida. Sí, no, gore, Gore total. Doncs mira, per començar amb un de gore, i aquest de veritat que ho és la Lola Bola i altres històries horripilants. Són 7 històries... Sí, gràcies. Molt divertides, riureu moltíssim. Són les típiques històries de són 7 nens que no fan cas als seus pares i tot el que els hi passa per no fer cas. Que això no passa, No, els nens són molt bons, tu ja ho saps. I tant, tu ja ho saps en primera... I tu també ho saps. Jo també ho sé, són molt obedients. Per exemple, la primera història, aquesta us l'avanço perquè fem una mica de boca, és una nena que no fa cas, que sempre corre amb la bicicleta, no sé què, fins que al final què li passa? Arriba amb la bicicleta i corre. Mira, ho ensenyo o què? Sí, ensenya-ho. Mira que cau. I la xafa. I la xafa un camió. I com acaba? Morta. Per favor. No, però amb molt d'humor... No, però és que és veritat, mireu això. Amb molt d'humor, sí, ja-ja, hi-hi, és humor negre, això. Humor negre, però que els nens, jo els he vist llegint aquest llibre i t'ho juro que s'ho passen pipa. A més, ho veuen com una cosa... És ficció, per tant no fa cap mal. I l'amor és una cosa natural. És tot escrit en vers, està molt bé, les il·lustracions són divertidíssimes. Quina edat aniria, diguéssim? Aquest 9 anys. 9 anys, Sí, també podrien llegir nens de 8 i de 7, però ja més acompanyats amb els pares. Home, els dibuixos són molt divertits, Sí. Molt divertits, estic fullejant. Molt bé. Fantàstic. Aquesta seria la primera proposta. Molt bé. Llavors, una altra que també m'ha fet molt riure... Perdona, i està bé que facis aquest tipus de propostes perquè a vegades els pares es tiren enrere davant d'aquests títols, no? De dir, ui, això, és que allò somiaran a la nit. Jo penso que hem d'apostar perquè llegeixin de tot. Els nens veuen, sí, clar, meus pares s'horroritzen perquè, oi, el nen, però el nen està mirant a la tele i les notícies, desgraciadament, cada dia són horroroses, estan acostumats a veure coses. Això, en el fons, és humor i és ficció, per tant no fa cap mal. No és real, i està bé que sàpiguen el que hi ha. Exacte, que sàpiguen separar de lo real de lo... Llavors, un altre, el misteri de la tifa de gos abandonada. Aquest em fa moltíssima gràcia. A més, està escrit per una amiga meva, l'Anna Cabeza, és una escriptora sabadellenca, i mira, quan el vaig començar a llegir, mira, és que em pixava. Bueno, són la història, són 3 germanes grans, de 60 i 70 anys, que diguéssim que són com les Tresines. Te'n recordes de les Tresines? Allò tot el dia davant de la tele fent mitja nyi-nyi, anar criticant i hi-hi-ha-ha. Total, que una d'elles té un net, en Marcel, que li demana ajuda perquè cada dia al veïnat troben al portal d'una veïna, troben una tifa. Vol que investiguin a veure què passa. A veure d'on prové aquesta tifa, no? D'on prové aquesta tifa. Quan diem tifa, és tifa, Tifa de veritat, de gos, de caca. El que seria la caca. Sí, com surten aquí al títol. Que no, que sí, la tifa. Sí. I llavors és molt bo perquè la gràcia és que les iaies s'impliquen i les seves armes, aquí ho explica, per exemple, hi ha la de la... Sí. La Carme Crostó té com una arma per enganxar els malèfics, és que no us vull dir què són perquè llavors perd la gràcia. Doncs té una paella o una agulla de fer mitja, llavors hi ha una altra que té un perfum anestèsic de la peste que fa, llavors hi ha una altra que té la coca tòxica, que per què és una coca tòxica? Perquè la crema l'ha fet, bueno, és de l'any 86, per tant, qui es mengi la coca... Bueno, i llavors amb molt d'humor, molta acció, molt divertit, també s'ho passaran molt bé. La veritat és que està molt ben escrit, molt fresc,
ideal per un nen de 9 anys, un nen, una nena, i allò... És misteri, però alhora molt d'humor. Saludem a l'Anna Cabeza, si és de Sabadell la podem saludar, eh? Sí, des d'aquí li envio un petó molt fort. Escolta, i estàs convidada a venir, quan vulguis. Ai, sí. Estaria molt xulo parlar de tifes Sí, d'aquestes. no, a més és molt maca. Bueno, ja li escriuré, li diré que vol... Sí, home, sí, que vingui. Sí. Germanes Costó, a més. Sí, és una sèrie, eh? Agència d'investigació. Molt bé. Sí. Aquest és el primer. Aquest és el primer. Aquest és el primer de molts, que vindran? Esperem. La intenció és aquesta. Molt bé. A veure si... M'ha agradat, M'ha agradat aquest de la tifa. I aquest li pots explicar al teu fill. Sí. Molt bé. Bueno, llavors, un altre. Sí, que això de les tifes i les caques... Els encanta, i això li pots explicar i poden seguir, o sigui, això ho llegiria un nen de 9 anys, però un nen petit també pot anar a seguir la història, perquè és que de veritat que riuràs moltíssim. Molt bé. Llavors, un altre llibre també d'un amic meu, un bon amic meu, en Pep Molís, que havia treballat a la Biblioteca Central, doncs mira, aquest any també ha estat... I a l'antiga Soler i Palet. I a l'antiga Soler i Palet, sí, bibliotecari de molts de nosaltres quan érem petits. Doncs en Ricard, el del Forat Negre, es diu. Per cert, és l'home que parla més baix de tots. O sigui, almenys allà a la biblioteca parlava molt baix. I se l'entenia. Curiós. Sí. És un grandíssim escriptor, ha fet moltíssims llibres i ha tingut molts premis. I aquest, de moment, està seleccionat per ser Premi Trapallibres. És el Ricard, el del Forat Negre. És la història d'un nen que és superatrevit, que li encanta l'aventura, i fa molts anys que va darrere d'anar amb un forat negre... Ell vol saber que hi ha un forat negre, i des de petit que té aquesta dèria, fins que rep una carta d'un tiet Marcello, que li diu, tu has de fer el que vols, i no sé què, i diu, va, doncs vinga, ho faig, i m'hi tiro de cap a l'aventura. A veure què passa. No us explicaré res més, només dir-vos que literàriament és 10, estan molt ben escrits, i la gràcia que li han trobat també és que hi ha molts, em permeteu, guinyos cap a la literatura... Picadetes d'ull. Hi ha moltes vegades que nombra diferents contes clàssics de la literatura infantil, i la gràcia és aquesta, que també a partir d'aquí els nens es poden enganxar a altres històries. Molt bé. No, Pitus, he vist un Pitus aquí. Sí, els Jordan Pitus. Escolta, clar, i a més són relats molt curtets, és a dir, és una escriptura molt petita, amb lletra gran, vull dir que està bé, pels que comencen a llegir, per exemple, no? Exacte, sí. Molt bé. Pep Molist, també salutacions des d'aquí. Sí, també li vull fer un petó ben gros. També el Pep també estaria encantat, Sí, és que no l'han convidat mai, el Pep A més, Molist. si un micro el sentiràs bé. Però és veritat o no, això que he dit? Sí, parla flou. Hi ha un col·lectiu de gent que conec que vam arribar a aquesta conclusió. Molt bé, ja li direm, ja. Sí. Pobre, ara se n'entrarà. És de Manresa, Pep? Salutacions, Pep. També és d'aquí a la vora. Llavors, un altre autor català. Vinga. Aquest no el conec. Ha fet Molsa. Però si vol venir, també pot venir. Si vols, li escric un correu, A veure si ens fa cas. Aquest llibre ja va guanyar l'any passat el Premi EDB de Literatura Infantil. Sí. La veritat és que és un llibre sorprenent. Us explico una mica la història. Molsa és una gosseta, és un gos, que viu molt bé amb una família, que el cuiden, que li donen de menjar, està calentó, fins que arriba una guerra. No sabem quina guerra és fins que no vas llegint i vas imaginant que és la Segona Guerra Mundial. Doncs amb un dels bombardejos desapareix tota la família i ell es queda sol i s'ha de guanyar la vida. Clar, tota la vida vivint còmodament. I bueno, la gràcia del llibre... És un llibre dur, però la gràcia del llibre molt és dur. Ja només amb l'inici jo ja tinc ganes de plorar, ja. Però també té coses molt maques, com la solidaritat de la gent, el companyerisme... Sí, els seus valors... Faran entendrir molts cors. Aquest llibre farà entendrir molts cors. 12, 13, no? D'edat? Sí, no? 10. Què dius ara? Home, i tant. Tu és que vols posar en cotoflus els nens? Els nens s'ha Perquè estan mirant la tele cada dia i veuen desgràcies, no passa res. A més, és història i no passa res. Clar. I la gràcia és que t'arriba molt a l'ànima perquè ho explica en primera persona. I és un gos, però moltes vegades no te'n recordes que és un gos. Te'n recordes quan veus que el tema dels sentits, per nosaltres és molt important la vista, per ell és molt important l'olfacte, l'oïda, llavors en aquests petits detalls te'n recordes que és un gos. Però bueno... M'agrada el nom de Molsa, Molsa m'agrada molt, Sí? Sí, com a nom de gos, sí. No en tindré, però si mai en tinc un... Li posaràs Molsa. Li posaré Molsa. Veus, és bona idea. Molt bé, doncs, escolta, Marta, moltíssimes gràcies per venir. Aquests llibres els trobaran a la biblioteca, no? A la biblioteca, tots. Tots i més. Tots i més. Molt bé, Marta, doncs gràcies. Fem una pausa per la publicitat. Per cert, valora això. Mira que maco. Molt maco, és veritat. T'agrada,
Home, per favor, Molt bé. Això és xulo, Qui ho ha fet? Una pasta, això, Sí? Home, això ho hem pagat amb una empresa que es diu Marriera Produccions. Sí, això és... No, doncs la veritat és que és xulo, Mira, per això, ara us diré una cosa. Per això ens fan pagar Què ens va costar aquest? 6.000 euros ens va costar fer això. 6 o 5.000? 5.000. Doncs jo t'ho feia també, 5.000 euros. No, val una pasta. Bueno, Marta, gràcies. Us esperem cada 15 dies amb l'Aquí Som de Llibres i nosaltres ara fem una pausa, de seguida tornem al Som Aquí. Fins ara mateix.